manifest remarcar la importància que s'hagi fet aquest protocol. Probablement tard, probablement tots els preus que puguem, però agraïm que s'hagi fet aquest protocol i agraïm la inclusió de les esmenes que des del nostre grup vam suggerir. Probablement insuficients i probablement estaríem d'acord en algunes de les peròs que ha posat el senyor Gavarrer, però també estem d'acord amb el que deia el senyor regidor del Comú, el senyor Carlos González, que de vegades es vol un mal acord que un nul acord. En aquest sentit, creiem que el fet que el protocol sigui d'aplicació en tots els ens municipals és prou rellevant, perquè situa l'Ajuntament com a model i paraigua en tots els àmbits i organismes en els que és decisori l'Ajuntament. I per tant, hi dona un paper millorable, evidentment. Considerem també rellevant el fet que es defineixi com a assetjament totes aquelles conductes reprovables com són i que de vegades habituals o minimitzats, com són aquells comentaris que ridiculitzen algú per raó dels estereotips de gènere. Per tant, considerem molt rellevant que adquireixin la consideració d'assetjament tots aquests comentaris i actituds, ja dic, habituals en la nostra societat, sobretot en els llocs de treball, però que en aquests protocols està reflexat, es posa de relleu la cura que hem de tenir tots plegats en l'ús del llenguatge masclista i degradant. Valorem positivament també el tractament que es dona a la dona, que es dona a la víctima, no victimitzant l'enormement, i per acabar, agrair la incidència reiterada que es fa de totes les accions que s'emprenguin per donar que totes les accions que s'emprenguin hi hagi darrere una formació específica, que rebran aquelles persones que hauran de gestionar el protocol. Formació específica tan necessària per abordar i garantir el tractament adequat i amb total rigor de les situacions que es puguin donar. Entenem sempre des del nostre grup aquests documents com a documents vius, no com a documents estancs. Per tant, millorables i adaptables a les noves realitats socials. I en això sempre